Gràcies. Bona tarda a tots i totes. En primer lloc, us volem explicar que la CUP ha presentat pel proper ple una resposta d'urgència per la situació que pateixen les classes populars. En aquesta moció estem instant al Govern de la Generalitat perquè faci efectives les lleis suspeses pel Tribunal Constitucional i alhora també perquè presenti en un període de 90 dies no únicament un pla d'execució de les lleis suspeses, sinó que també en aquest període de 3 mesos hi hagi una realitat de proposicions o proposició de llei perquè es puguin recuperar també les anul·lades. Per tant, un exercici absolut de sobirania on volem fer efectiu allò que democràticament el poble de Catalunya, a través dels seus representants en el Parlament, vam voler que fos efectivitat normativa. Dels continguts del que venen a ser les lleis suspeses, no es podem fer referència a la totalitat de les mateixes, però sí que hem considerat que era convenient que tinguessin constància de la realitat que suposen algunes. En primer lloc, demanem a la moció que es recuperi el contingut material de la llei de mesures per afrontar l'emergència habitacional en l'àmbit de l'habitatge i de pobresa energètica, així com les mesures de protecció del dret a l'habitatge. Considerem que únicament és possible en una societat com la nostra, que davant d'un desnonament tinguem una alternativa habitacional. I pensem que no pot ser que amb la realitat que hi ha al país i que hem conegut amb màxima violència les darreres setmanes, ni tan sols puguem tenir una efectivitat d'allò que els representants del poble de Catalunya vam aprovar en aquest Parlament. També volem recuperar, com a llei suspesa en l'actual moment pel Tribunal Constitucional, la llei d'igualtat efectiva d'homes i dones. Per desgràcia, ja no hi ha setmana en la que no parlem d'assassinats, en la que no parlem de violacions i pensem que també en el camí de remoure tota la violència de la societat patriarcal, del capitalisme patriarcal, el Parlament de Catalunya havia tingut una mesura que, si bé és insuficient, significava actuar en un àmbit molt important com és l'àmbit del treball. Aquella llei d'igualtat efectiva d'homes i dones donava eines tant a través dels plans d'igualtat com a través de protocols d'assetjament a les empreses perquè es pogués treballar la violència de gènere, en aquest cas, en el món del treball. Qüestió que considerem que és fonamental per anar no a erradicar, per sota el capitalisme, per desgràcia no podrem erradicar la societat patriarcal, però sí a minorar els efectes de màxima violència d'aquesta expressió. També llei suspesa que considerem fonamental que recuperi el seu contingut material. Llei d'universalització de l'assistència sanitària. No és possible que per una qüestió purament administrativa, un permís administratiu, com és el permís de treball o el permís de residència, hi hagi persones que tenen o que no tenen l'accés a la sanitat. Això va ser objecte d'aprovació per part del Parlament de Catalunya i, per tant, considerem que s'ha de recuperar immediatament. Dient també que això es pot fer possible a través d'ampliar la tresoreria, els comptes, els ingressos de la Generalitat de Catalunya. Hi havia una llei que també ha estat suspesa, que és la llei 5/2017, on trobàvem, per una banda, impostos pels grans establiments comercials, pels establiments turístics, o més ben dit, per les estades als establiments turístics, pels elements radiotòxics o les begudes ensucrades i les emissions de diòxid de carboni. Des de la CUP no únicament plantegem alternatives d'acció política, sinó que fixem també quin és el mecanisme a través del qual dotar econòmicament aquestes mesures tan necessàries. Us podríem fer un repàs fins a 10 normatives més, la de voluntats digitals, l'Associació de Consumidors de Cannabis, l'Agència Catalana de Protecció Social, l'Agència de Seguretat de Catalunya o la Llei de Comerç, Serveis i Fires, que estem plantejant efectivament que més enllà quina sigui la situació jurídica d'aquestes lleis, és a dir, la voluntat d'intervenir políticament de l'aparell de l'Estat espanyol a través del Tribunal Constitucional, es facin efectives perquè aquesta va ser la voluntat democràtica del poble de Catalunya. Des de la CUP Crida Constituent no ens cansarem de dir no hi ha alternatives per les classes populars si no fem efectiva sobirania al Parlament. Amb les limitacions que suposa el 135 de la Constitució espanyola, les limitacions que suposa en si mateixa o en si mateix l'actuació del Tribunal Constitucional o les polítiques de la Troika, no tenim polítiques efectives per les classes populars. Però a la vegada també situem d'una manera molt clara que el procés de construcció de la República
passa per fer prevaldre la sobirania del Parlament de Catalunya i no pas la intervenció repressiva de l'aparell de l'Estat en el supòsit que estem tractant del Tribunal Constitucional. I volem també traslladar una altra idea, per si algú té cap tipus de dubte. No hi haurà cap amenaça repressiva que limitarà l'acció política de la CUP Crida Constituent en aquest Parlament. Si hi ha algú que ens vol anunciar actuació repressiva per part del Tribunal Constitucional o d'algun altre, o més ben dit, o un altre organisme judicial, que tingui clar que, evidentment, això no serà mai un fre pel que fa a l'acció política de la CUP Crida Constituent. Nosaltres, diem d'una manera molt clara, ara mateix tenim una mínima capacitat d'actuació normativa o de sobirania en l'expressió concreta del Parlament de Catalunya. Si fins i tot en relació a normatives que la majoria del Parlament de Catalunya ha decidit que han de ser pròpies de la realitat catalana, el Tribunal Constitucional actua, les limita, les suspèn o en altres casos les anul·la, nosaltres el que diem, evidentment, és que necessitem donar un pas endavant en construcció de la República, no únicament com un exercici de democràcia, autodeterminació i drets col·lectius del poble de Catalunya, sinó com un exercici real de sobirania alternativa per a les classes populars. Canviant de qüestió, volem també insistir en denunciar no únicament la forma de gestió, sinó en bona mesura els mecanismes de contractació que es venen durant els darrers anys per part de la DGAIA. Vam poder veure fa unes setmanes un documental a la televisió pública catalana i hem conegut aquests dies, les darreres 48 hores, a través de la publicació Crític, quina ha estat l'actuació per part de la DGAIA en quant a la contractació, o més ben dit, la subcontractació de bona part dels serveis que fa efectius. Per reproduir simplement el titular que ha fet el Crític, 370 milions d'euros en contractes a dit. Per nosaltres no es tracta únicament de contractació a dit, sinó que pensem que tot el model està viciat. No podem tenir la DGAIA a través de gestió indirecta, considerem com una qüestió essencial, no únicament pel bon servei, sinó per l'estalvi de l'economia catalana i les finances de la Generalitat de Catalunya, processos de gestió directa. No ens referirem, perquè tothom ho ha pogut veure, també, sobre determinades praxis. Nosaltres diem que no es tracta de situacions individuals dels professionals i les professionals, tot al contrari. Les professionals i els professionals d'aquest sector són els que, en darrera instància, aguanten estructures mínimes, si no fos per ells o per elles, poca actuació tindrien, sinó que es tracta de tota una manera de funcionar que facilita aquesta actuació absolutament insuficient e incorrecta per part de qui acaba gestionant de forma indirecta els serveis que ha de donar la DGAIA institució pública. Considera, a més, que és un sector d'especial sensibilitat i que s'ha d'actuar amb màxima transparència. També volem demanar, en aquest cas, a la Conselleria de Treball i Afers Socials que amb màxima celeritat es plantegi un nou model de gestió. No es tracta únicament de la contractació, volem insistir en aquesta idea, no es tracta únicament de que, tal com diu algun titular, hi hagi contractes a dit, es tracta sobretot d'un model de gestió que no pot ser de gestió indirecta, sinó que ha de ser de gestió directa. I de la mateixa manera, hem de demanar, i canviant de qüestió, al Departament d'Interior que deixi sense efecte les proves en relació a les pistoles Taser que ja es venen desenvolupant durant les darreres 24 hores, tant a les localitats de Figueres, com de Girona, com de Blanes, i que semblaria, pel que ens estan anunciant, que en la segona quinzena del mes d'agost també es traslladaran a l'àrea metropolitana de Barcelona. N'hem parlat prou des de la CUP Crida Constituent aquí, al Faristol, en els darrers anys sobre la significació de les pistoles Taser o pistoles elèctriques. S'ha parlat suficientment a través d'un grup de treball aquí al Parlament i el que no ens pot passar és que en qüestió de setmanes, mesos, per desgràcia, s'hagin de lamentar els efectes que tenen aquestes pistoles no únicament sobre qualsevol cos
humà, sinó sobre cossos humans que es poden veure afectats per la seva situació física o fins i tot per una mínima injecta de drogues. Evidentment, abans de que pugui succeir qualsevol tipus de desgràcia, demanem al Departament d'Interior les actuacions corresponents perquè això que a dia d'avui s'està presentant com a proves d'utilització de les pistoles Taser quedi sense efecte. I per últim, voldríem també exposar la nostra màxima solidaritat amb els nous de Vilanova. Els nous de Vilanova, nou companys de Vilanova i la Geltrú, que estan sent jutjats aquests dies i els propers dies a l'Audiència Provincial de Barcelona. En transformar allò que és un acte simplement d'exercici de drets fonamentals, com el dret de manifestació, el dret de reunió o la llibertat ideològica, en una petició de fins a 9 anys de presó. No pot ser que tinguem una realitat per la qual, després d'un acte que es va poder desenvolupar amb tota tranquil·litat per part del Partit Popular, hi hagi algú que de manera irresponsable decideixi anar a rebentar tota una concentració i una manifestació quan tenia plenes alternatives per sortir del local en el qual s'estava celebrant l'acte i que això s'hagi transformat en una petició de penes fins a 9 anys de presó de nou companys de Vilanova i la Geltrú. Per tant, insistir per part de la CUP Crida Constituent i manifestar que evidentment trobaran tota la nostra solidaritat. I amb això acabaríem i restaríem a la vostra disposició per totes les preguntes.